nit, benvinguts a este ratet de televisió en el qual els preguem que ens acompanyen en els pròxims minuts. Perquè en el temps en el qual estem és important el que analitzem, el que reflexionem i el que coneguem com està Novelda en aquests moments, d'on venim i també on hem d'anar. I això és el que anem a fer en els pròxims minuts, en este programa, amb uns convidats que a dos d'ells els coneixen vostès sobradament i a un altre pot ser que sí, però que no tenim tant de sovint a Novelda. Ells són Sílvia Anna, que és regidora a l'Ajuntament de Novelda, portaveu de Compromís per Novelda i candidata a l'alcaldia de Novelda el proper 28 de maig. Tenim també al seu costat a Vicent Marçà, ell és de Castelló de la Plana. Si li dic a vostès que va ser el regidor durant molt de temps d'Educació, el conseller d'Educació, pot ser que ja vagin vostès coneguent-lo. I ara mateix és el portaveu adjunt a les Corts Valencianes per Compromís per Novelda. I després tenim també un altre conegut, que és Carles Sala, regidor a l'Ajuntament de Novelda per Compromís per Novelda. Anem a parlar de Novelda, per suposat, i de Compromís, i d'aquelles coses que Compromís ha aportat a la situació que tenim ara mateix a la nostra població de Novelda. Jo porto dient diverses vegades en estos dos últims anys i en este últim any especialment que esta legislatura que està a punt de finalitzar és una legislatura especial. Una legislatura uns anys, una legislatura diferent en uns anys en els que hem passat una pandèmia, hem tingut que afrontar moltes coses que no pensaven que haurien d'afrontar i també una d'elles, per què no dir-ho, un govern amb majoria absoluta. Sílvia, vaig a començar per tu. Coméntame, com ha afectat estos 4 anys de legislatura a Novelda, segons la perspectiva de Compromís? Bé, bona vesprada. Abans de començar vull agrair-li a Vicent Marçà que avui ens acompanya a Novelda. És un honor de veres. I bé, parlant del que dius, d'esta legislatura tan particular, jo crec que ha tingut esta legislatura tres característiques. Una d'elles ha sigut, per desgràcia, viure una pandèmia que ningú ens esperàvem. Després, la segona particularitat ha sigut que ens van trobar amb un govern amb majoria absoluta que ningú s'esperava tampoc. I al final, com sempre dic, les majories absolutes a la llarga no són bones. I això dificulta, en certa forma, el treball de l'oposició, però per a nosaltres, a diferència d'altres partits, sobretot de la dreta, com hem vist que han estat pràcticament de vacances, a Compromís això no ens ha frenat. Ho he dit moltes vegades, hem sigut el grup que més propostes, que més documents, que més pressupostos hem consensuat i per això hem pogut portar les nostres, hem pogut materialitzar les nostres propostes. Pel que fa a l'equip de govern, com tot, n'hi ha regidories que han funcionat i després n'hi ha regidories que no han funcionat al nostre entendre. Per exemple, la regidoria d'Educació veníem d'una legislatura on s'havia maltratat tant els nostres serveis com eren els conservatoris o l'escoleta municipal. Creiem que aquesta legislatura ha faltat una bona comunicació, una comunicació correcta en els nostres serveis. L'hem trobada molt a faltar i l'hem criticada també. Regidories també, com per exemple la del Mercat, després de tot això que hem viscut i ara, a més, en un projecte que tenim de remodelació, un projecte gran de remodelació del Mercat, torne a dir que també ha sigut una regidoria en la que hem trobat a faltar una bona comunicació, hem trobat a faltar, no sé, pot ser falta d'idees, falta de criteris clars. La regidoria d'Igualtat també se'ns ha quedat... Sembla ser que s'ha quedat gran el gran projecte que anava a ser el del primer pla d'Igualtat per a Novelda, un pla que al final s'ha quedat de mínims. També l'hem criticat moltes vegades, per posar algun exemple d'aquestes regidories que considerem que no han funcionat. Després, si hem de fer aquesta part més crítica a l'equip de govern, és cert que hem vist un equip de govern al que li han agradat moltíssim les rodes de premsa i les fotos. Bé, és lícit, però crec que n'hi ha temes que han de superar això. Temes tan importants com és per a Novelda en aquests moments el port sec, perquè és un tema que si el port sec ve a Novelda, a nivell d'expansió del nostre poble serà una cosa molt gran. Quina llàstima que després de tantes rodes de premsa, de tantes fotos, de tantes reunions que s'han fet on s'ha convidat i han participat el teixit empresarial del nostre poble, estic convençuda que en aquestes reunions molts dels nostres empresaris es preguntarien on estaven l'oposició.
On estava en l'oposició i més en un tema que anava a transcendir més d'una legislatura. On estava l'oposició? Què tenia que dir l'oposició? L'oposició no estaven ni convidats ni informats a aquestes reunions. I això crec que és de justícia dir-ho. I després he parlat d'aquestes dues particularitats i hem tingut una tercera particularitat aquesta legislatura i és que hem tingut un govern a la Generalitat d'esquerres, un govern de progrés en compromís, un govern que a més ha portat molts projectes a Novelda, que ha portat molts recursos, molts diners supramunicipals que han fet equilibrar els pressupostos municipals. Temes com el Conservatori de Dansa, el Velòdrom, el futur centre de dia, l'estimulació primerenca, els plans d'ocupació. Estic convençuda que una legislatura en aquestes característiques en un govern de dretes haurà sigut un caos completament. I d'això anem a parlar, de les coses que des de Compromís ací a Novelda s'han posat damunt la taula i que pensa Compromís que si no ho haguera posat Compromís damunt la taula no s'haurien portat a terme. Carles Sala, han treballat, han negociat i han proposat a l'equip de govern en estos 4 anys diferents coses. Quines d'aquestes coses ha proposat Compromís i si no ho haguera fet no haurien estat ara fetes o en camí de fer-se? Sí, en primer lloc posar en valor el treball del nostre grup municipal, que hem presentat més de 60 iniciatives durant aquests 3 anys i mig, entre pregs i mocions, moltes d'elles consensuades prèviament, altres han anat treballant després, han anat fent seguiment, més de 500 preguntes que ens ha traslladat la ciutadania o preguntes nostres, i després alhora també els punts, els documents que van als plenaris i que passen en l'ordre del dia, molts d'ells també han estat treballats amb nosaltres i consensuats, que això al final hem aconseguit introduir ahir, a pesar d'aquesta majoria absoluta, introduir part del nostre programa i de les nostres propostes en els punts que després s'aprovaven en el plenari. Per exemple, per parlar així d'alguns documents, podem dir l'ordenança dels patinets, que és una novetat un poc que s'estan aprovant de tots els pobles, o el reglament d'instal·lacions esportives, on vam fer aportacions per a garantir la seguretat. També, per exemple, els plecs de la replega de la brossa, que s'ha aprovat recentment, i on nosaltres hem fet moltes aportacions a aquests plecs per a garantir que els serveis estiguen ben coberts i que s'acabi notant aquesta taxa que paguem i aquesta factura que l'Ajuntament paga, s'acabi notant en la neteja del poble. I bé, també hem de destacar tots els pressupostos d'esta legislatura que hem acordat. Jo, per fer un poc de balanç dels punts que anaven en aquests pressupostos des del 2016, podem parlar del foment de l'empleo, és una partida molt important que va passar des de 20.000 euros a 200.000 els primers anys i després a 1 milió d'euros en el 2022. Això ha sigut gràcies a la nostra insistència, que ho hem pactat en cada pressupost, i també a un govern del Botànic, a una conselleria d'Economia Sostenible que ha apostat per a donar oportunitats d'incorporació al mercat laboral de la gent. També podem parlar, per exemple, de projectes com l'Ermita de Sant Felip, el centre de dia per a menors, que era una reivindicació nostra des del 2015, va ser la nostra primera moció i també ha estat en cada pressupost, encara no és una realitat, però pensem que ja s'està avançant en aquest punt. Hem pactat un augment de les ajudes a famílies vulnerables amb pocs recursos. També, per exemple, després del Covid vam pactar una partida per al Pla Reactivem Novelda. Això va ser que quan se van aprovar ajudes per als comerços i les empreses dels nostres pobles que havien patit i també per a les famílies, Novelda va ser el primer municipi de la província en poder pagar aquestes ajudes perquè gràcies a nosaltres aquesta partida ja estava en el pressupost i ja estava disponible per a fer aquests pagaments i nosaltres ens sentim molt orgullosos d'això. Tot això, a més de la promoció i la defensa i la cura del valencià, que és el que sempre se posa a Compromís, sense pensar que també són moltes més coses, i així tenim la mostra. Sí, el valencià, la cultura, la música al carrer, que també ha estat en cada pressupost, i se m'oblidava també les tradicions i la recuperació d'aquestes tradicions, d'aquests noms particulars tradicionals del nostre poble que fan història, que formen part de la nostra història. Tot això en quant a Compromís per Novelda.
Però en quant a compromís des de la Generalitat per Novelda, també hi ha hagut diverses coses que han repercutit directament a la nostra població i que s'han fet des del Botànic, des de la pròpia Generalitat Valenciana, Vicent Marsà. Així és, i ha estat gràcies també a que els companys de Compromís per Novelda, tant Sílvia com Carles com la resta del col·lectiu, actuaven com si foren equip de govern, com si estigueren a l'alcaldia i demanaven per al poble, perquè això és el que els ha importat. No els ha importat que estiguera governant a l'Ajuntament un altre partit, sinó que sempre han posat per davant de tot els interessos de Novelda i en tantes ocasions han contactat amb nosaltres per recordar-nos aquestes necessitats, què és el que es necessita i què és el que cal millorar a Novelda, i així ho hem fet. Podríem parlar en general d'allò que s'ha fet i que ha millorat la vida a totes les poblacions, com les aules de 2 anys gratuïtes, els llibres de text que ja no es paguen per als xiquets i les xiquetes i les seues famílies quan arriba l'inici de curs. S'han triplicat els diners destinats als ajuntaments per als serveis socials, per a que els ajuntaments tinguin més persones cuidant de la resta de les persones que estan en una situació més desfavorable. Però en concret, així a Novelda hem anat molt més enllà i hem fet qüestions que eren més que necessàries, parlant de solucionar aquella situació impensable que hi havia al voltant del velòdrom i que li vam donar eixida i que estava anys i anys que estava empantanada. 30 i pico. Empantanada, doncs va arribar un govern amb Compromís, una conselleria d'Esports gestionada per Compromís, i li va donar solució, i ja està eixa solució. També hem volgut reconèixer el grandíssim treball del Conservatori. Un conservatori municipal que ha estat fent una feina espectacular durant molts anys i que ara forma part de la xarxa pública de la Generalitat Valenciana i, per tant, no només li donem aquest reconeixement, sinó que ajuda tant als usuaris, les persones que van a aprendre, sinó també unes millors condicions, evidentment, per al conjunt, cosa que fa estalviar diners també a l'Ajuntament i, per tant, pot destinar recursos a altres qüestions, assumint-les la Generalitat, perquè era de justícia. Era una feina molt ben feta que donava servei a Novelda i més enllà. Per tant, té sentit que fora de la Generalitat. Però també, per exemple, des de la Conselleria d'Economia Sostenible, com es comentava abans, es parlava d'aquest port sec, com a exemple de com s'ha de continuar endavant. La Conselleria d'Economia de Compromís ha fet moltíssim per la modernització dels polígons industrials. De fet, ha estat al capdavant posant molts recursos per a que Novelda tinga millors condicions per a generar ocupació. És allò que ens dediquem, és a millorar la vida de la gent del conjunt de la ciutadania, generar una ocupació més sostenible i millorar les condicionants per a que l'ocupació es quedi així, es quedi a Novelda i es genere d'una forma més sostenible i, evidentment, en educació. Podria parlar hores i hores d'educació, però crec que hi ha una dada que és importantíssima i és que cada centre educatiu ha tingut l'oportunitat de millorar les seves infraestructures. L'aposta per l'educació pública del nostre territori es veu, per exemple, així. A Novelda tenim 8 milions d'euros d'inversió en centres educatius de Novelda. Algunes d'elles ja estan fetes en millores puntuals de l'electricitat, del sistema elèctric dels centres educatius, altres amb més potència, amb més envergadura, i destaca, per exemple, aquests quasi 5 milions d'euros que n'hi han destinats per a poder fer una qüestió importantíssima a l'Institut de la Mola, que és ampliar la formació professional. Que hi hagi una formació professional que estigui al servei del conjunt de la ciutadania per a generar millors llocs de treball, per a que tinguin millors oportunitats els nostres joves i per a que, a més, les empreses puguen dir-nos quines necessitats de formació professional tenen per a després poder generar ocupació a la gent que està formant-se en aquesta formació professional. Per tant, com veieu, hem estat al costat de Novelda avançant i generant oportunitats. És això el que fem la gent de Compromís, arromangar-nos, saber les necessitats de cada municipi i posar-nos a la feina per a donar solucions efectives, amb fets, i no només amb paraules, que és el que nosaltres solem fer, treballar i donar exemple des d'allà on estem. Per exemple, el Govern de la Generalitat ha tingut el plaer de, com a conseller d'Educació, aportar, entre altres qüestions, aquestes així a Novelda. Prop de 9 milions d'inversió a Novelda en tots els col·legis, amb el pla edificant i el que ha de vindre. Perquè ja estem demanant, ja estem demanant per a continuar millorant aquestes infraestructures. I inversió en els polígons de Novelda en
tots els polígons que tenim actius, que també s'han millorat, també s'han modernitzat i també s'han fet, com deien Sílvia, però han demanat moltes més coses, Compromís per Novelda, en aquests pressupostos, en aquests acords pressupostaris i en aquestes negociacions i en aquest treball de dia a dia. Què queda per fer d'allò que hem demanat? Pues hem consensuat els quatre pressupostos, hem demanat moltíssimes coses, s'han acordat unes poquetes menys, perquè al final sempre n'hi ha que cedir per arribar a acords, però jo crec que una de les coses importants que s'ha aconseguit, que a més és el que marca que es puguen fer la resta de coses, és una visió que es tenia fins ara, i era que la del superàvit anara exclusivament o la major part d'ell a pagar deute. És una cosa que la dreta sempre ha defensat, amb la legislatura passada com Novelda es va quedar completament estancada per aquesta visió. Nosaltres li vam demanar a l'equip de govern des d'un primer moment que el destí del superàvit havia d'anar a les persones per davant dels bancs. Això era una cosa que en un principi l'equip de govern no era la seva primera idea, però que al final hem vist que gràcies a aquest treball, a aquests acords, a la nostra insistència, això s'ha aconseguit, i prova d'això és que s'han fet moltes coses, molta inversió, prova d'això són les modificacions de crèdit que s'han fet ara en el superàvit, en el remanent de l'any passat i que van destinades exclusivament a inversió i a molt d'aixòs acords que nosaltres hem arribat. Algunes coses queden per fer, perquè els pressupostos del 2023 fa relativament poc que s'han aprovat. Per exemple, queda per fer una de les coses que hem demanat, estudi per a vies de col·laboració de l'Ajuntament i les AMPE per a la implantació de les escoles matineres als centres educatius. No tenim notícies encara de com va aquest estudi, espero que no tardem molt. Hem renovat l'acord de que l'Ajuntament participi en totes les convocatòries d'empleo i per això cal dotar de forma suficient la partida de foment de l'empleo i això s'ha fet. Hem demanat que no volem a Novelda, que era una cosa que estaven notant que estava passant, no volem a Novelda parcs de primera i de segona categoria. Hem demanat que el manteniment dels parcs i jardins posant èmfasi en la perifèria i ja hem vist resultats. Gràcies a aquest acord ja va fer-se una primera actuació en el Parc de la Garrova, en el Parc Verge del Pilar i en els parcs de Cots Valencianes, que esperem que no siguin els únics. Després hem demanat també que ja que el pla director del castell permet fer actuacions per fases, que es pressupostarà ja la fase més urgent, i ara fa poc hem vist en roda de premsa a l'alcalde Comissi explicant que això anava a fer-se. Ahí sí que he de dir, per fer la crítica, que l'equip de govern sempre s'ha compromès a que aquelles coses, aquells acords que portaren avant i que eren negociats en altres grups, que ho dirien obertament sense complexos. Sembla ser que no és així, igual que en l'ermita de Sant Felip, quan es va dir que havia sigut gràcies a acords con alguns grups de l'oposició. Bueno, érem nosaltres, els grups de l'oposició. Això, ho podem veure com xicotetes deslleialtat, no vull clavar-me ahí tampoc ara, l'important és que es faça, però també està bé explicar-ho. I després un altre tema per últim que s'ha acordat en aquests pressupostos era el tema de la priorització de l'execució de l'obra de les piscines municipals. L'any passat ens van quedar només en una piscina perquè una es va trencar, és necessari aquest projecte, però el que li hem demanat a l'equip de govern des del principi és que aquesta execució de l'obra fora després de l'estiu. O sigui, no podem tindre un estiu en Novelda en unes piscines tancades perquè està fent-se l'obra, perquè hem de recordar que les piscines fan una labor social. Nosaltres està igual que les piscines les gasten 10, 15, 20 persones. Són precisament aquestes persones les que no tenen una segona vivenda a l'estiu, estival, o la que no se'n poden anar de vacances, aquestes persones les que ens preocupa, aquestes persones les que hem de garantir el servei. Sembla ser que aquest compromís es complirà i nosaltres estem molt contents de que les piscines municipals es mantinguin obertes, encara que siga només en una piscina, no és l'escenari millor, però que es doni el servei. Pareix que sí que va complir-se, les obres començaran, ho hem sabut fa res, al setembre, i les piscines s'obriran encara que siga de forma parcial, aquest estiu. Sempre ha dit Compromís, Carles, que preferiu pactar per aconseguir algunes coses que no pactar i no s'aconseguirà res. En aquests pactes, en aquestes negociacions, en aquesta faena d'arribar a acords, heu tingut que deixar a banda moltes coses, moltes propostes i perdre coses pel camí. Quines són aquestes coses que s'han perdut pel camí? Te poso algun exemple. En 2020 vam acordar que se faria un estudi
per a fer una reducció de la taxa de l'IBI, de l'impost de la contribució, per a les famílies amb menys recursos. Això mai no es va veure. És veritat que després va vindre la pandèmia i se van donar ajudes d'altres formes, en xeques regala novel·la, en bonos consumo i altres tipus d'ajudes, però això en concret, que s'havien pactat amb nosaltres, no han vist la llum. També, per exemple, un projecte que nosaltres pensem que és important és per a fomentar el turisme i l'activitat econòmica de Novelda és l'Orgue de Pedra. Novelda té una importància com a municipi modernista i tenim museus i cases modernistes. També des de la conselleria s'està potenciant ara amb la compra de la Casa Mira, que estarà oberta al públic, i això està bé i que se fomenten el museu i les visites, però també tenim aquest Orgue de Pedra que està a meitat, que és una cosa que no té cap altre poble i pensem que cal avançar en aquest tema, que no se'ns quede com el velòdrom, una cosa que se queda ahí parada i després no s'acaba mai. Va camí, ara mateix va complint el mateix, està arribant. Quan els projectes comencen pensem que s'han d'acabar i este en concret pot donar molta vitalitat perquè seria una cosa única a Novelda. Si no se pot fer amb diners municipals, buscant vies com el mecenatge, buscant subvencions, però cal avançar perquè el projecte avanci. També, per exemple, les comunitats energètiques s'han posat, algunes, gràcies a acords nostres, s'han fet instal·lacions fotovoltaiques en teulades de l'Ajuntament. Però nosaltres ja vam advertir que estàvem, per exemple, en l'Ajuntament, tenim unes plaques solars i venent la llum, que els dies assolellats, que teníem més llum, la veníem a l'empresa distribuïdora a un preu i al mateix temps en el Gómez Tortosa, en l'antic retén, en l'edifici de la CAM, en l'espai que estan al costat, estaven comprant la llum 3 vegades més cara. I vam dir, això s'ha de solucionar, i ens van dir, tant els tècnics com els polítics, no es pot, i sí que es pot. La solució són les comunitats energètiques locals, i és una cosa que nosaltres volem treballar molt en aquest tema. I Vicent Marsà, i a la Generalitat Valenciana, a les Corts Valencianes, per a quines coses ha sigut decisiva la veu de Compromís? Vostè hem dit ara que ha sigut conseller d'Educació, però ara és portaveu adjunt del grup parlamentari de Compromís. Quines coses o quina cosa ha sigut decisiva per part de Compromís per a benefici dels valencians i valencianes i dels novelders i novelderes? Sí, doncs moltes qüestions, però ja que Carles nomenava aquestes comunitats energètiques locals, hem aconseguit, per exemple, que el govern de la Generalitat Valenciana adquirisca no només un compromís, sinó que estiga ja executant inversions en centres educatius com els instituts per a omplir-los de plaques solars, no només per a autoconsum, sinó per a compartir-lo amb la gent més vulnerable. És a dir, compartir l'energia amb aquelles persones del municipi que no poden arribar a final de mes pagant-se la llum. És un canvi de paradigma total, no és només que vaig a millorar l'autoconsum del propi edifici públic, sinó que vaig a molt més enllà. En aquest sentit, hem aprovat una llei contra el canvi climàtic, que som el primer govern que ho fa i que ho tira endavant, és un segell de compromís, és una qüestió important, és una qüestió no només de present, també de futur, hem de garantir per a les noves generacions una nova manera d'afrontar la nostra relació amb la Terra, per això hem fet aquesta llei de canvi climàtic, i dues qüestions que per a mi són especialment rellevants. La primera de totes, hem aconseguit que el nostre govern pugui comprar cases a 1 euro, a 6.000 euros, al mateix preu que ho estan comprant els fons Voltor. Saben que tenim una situació increïblement dura de moltíssima gent que no pot accedir al preu d'una vivenda, que la tiren de sa casa perquè no pot arribar a pagar-la. I en canvi, grans fons d'inversió estrangers estan comprant cases a preu de saldo. I aquestes cases, fins que no arriba Compromís a un govern com el de la Generalitat, doncs no podíem accedir al mateix preu que l'està comprant una empresa privada a un altre fons, per exemple, d'un banc, no podíem accedir a aquestes cases. Doncs bé, vam fer una llei, la llei de la funció social de la vivenda, s'ha desenvolupat aquesta llei i ara mateix s'han comprat més de 1.800 cases per a després poder-les cedir a aquelles persones que no accedeixen a poder comprar-se una casa o a poder-se llogar una casa. I en aquest sentit estem garantint i estem caminant per a garantir el dret a la vivenda. Per tant, una qüestió tan essencial com és el dret a la vivenda que no estiga per damunt i a favor dels que estan beneficiant-se del patiment de la gent. Això és el que fa Compromís quan està. Millorar la vida de la gent del dia a dia, la gent treballadora, la majoria treballadora d'este país. I per un altre costat, crec que és bastant evident i crec que s'ha de posar molt en valor el treball que hem fet per a millorar l'ocupació. Abans deia, la formació professional
hem augmentat moltíssim les formacions que n'hi ha, però és que això ha repercutit en generar ocupació. Una conselleria que porta la competència d'ocupació, que la porta a Compromís, comparem què passa en altres governs on en els mateixos condicionants, una pandèmia, una guerra en Ucraïna, una situació molt dura econòmica... Sí, perquè això s'ocupa a tots. Ha sigut per a tots. Quina està la diferència? Doncs resulta que el 30% dels llocs de treball nous que s'han creat en tot l'Estat s'han creat al País Valencià. I som un 10% de la població. És a dir, 3 vegades més del que ens tocaria per població. Quina casualitat que portem Compromís a conselleria. Quina casualitat que som els que més ocupació estem generant en un moment en el que és molt difícil generar ocupació. I això passa per garantir els drets del conjunt de la ciutadania, per millorar els seus llocs de treball i per treballar per a que vinguin inversions i que els empresaris d'ací puguen fer-les en millors condicions també. Per tant, treballant, unint a aquelles necessitats del poble treballador i a aquelles necessitats de la gent que necessita generar cada vegada més ocupació. I això és l'exemple clar. Ocupació, vivenda, serveis públics, allò important, és a dir, allò que li importa al dia a dia de la gent i no hem entrat en polèmiques estèrils. Eixa és la gran diferència de Compromís, un gran dels segells de Compromís. Ens comprometem en els problemes reals de la gent a buscar-los solucions, no a generar problemes per a que se'n parlen de problemes que no existeixen en el dia a dia de la gent, que siguen viscerals, per a que després acaben votant-nos a nosaltres. No, nosaltres, problemes, solucions. Millorar l'ocupació, millorar l'accés a l'habitatge, millorar els serveis socials, tots els serveis públics, i ara cal una espenta molt gran i un nou impuls a una competència que no hem portat, però que és especialment necessària, que és la sanitat. Igual que li hem pegat la volta al sistema educatiu públic valencià, en aquestes desenes d'inversions que estem fent millorant centres educatius, 15.000 professors més en el conjunt del País Valencià, 15.000 professors més, en els mateixos diners que la dreta tirava al carrer a 6.000 persones treballadores de l'ensenyament públic valencià, nosaltres, en el mateix finançament, n'hem contratat a 15.000 més. I això és la gran diferència de que estiga Compromís o no estiga el govern, de tindre un govern amb Compromís dins o tindre un govern de la dreta. Són les dues alternatives que hi ha el 28 de maig. Per tant, ens juguem moltíssim. I ara què volem nosaltres? Donar-li un nou impuls i fer aquest nou impuls també a altres serveis públics essencials com és la sanitat. Necessitem sí o sí pegar una espenta a la sanitat pública valenciana com ho hem fet amb l'educació i això només ho podrem fer amb un Joan Baldoví que és el nostre candidat a la presidència de la Generalitat que ha estat treballant tantíssims per als valencians i per les valencianes. Ell sol ha aconseguit a Madrid, ell sol, el que la resta de diputats valencians i valencianes no han fet mai, que és posar al centre de la política les necessitats dels valencians i les valencianes, de la gent d'ací de Novelda. Com ho hem fet a la Generalitat, ara ho farem amb més impuls encara amb un millor resultat. Carles, i quines coses queden per fer? Destaquen una. Aquestes coses que Compromís vol que se facin a la població de Novelda, que estan pendents, anem a elegir-ne, jo sé que és difícil, però anem a elegir-ne una. Te dic dos ràpidament. Vinga, comunitats energètiques locals. Vinga, vale, dos. Ja hem parlat que, efectivament, aquestes comunitats energètiques locals no són només per a benefici de l'Ajuntament, sinó que se poden estendre, com ha dit Vicent, per a la ciutadania. És a dir, al final s'estan donant ajudes per a la lluita contra el canvi climàtic a les persones que tenen una vivenda unifamiliar i tenen un nivell de renda que els permet fer una inversió i reben ajudes públiques per a posar aquestes plaques. Nosaltres volem que també reben o també tinguin aquest benefici de poder pagar menys en la seva factura els que viuen en un pis o els que no tenen aquests diners per avançar una inversió encara que després te tornaran les ajudes. Sí, perquè cada vegada és més difícil. Cada vegada són més, és que no tenen aquestes possibilitats perquè la vida està encarint-se d'una manera molt forta. Aquesta una i l'altra és el Porcel, ho hem dit que seria molt important per a Novelda perquè revolucionaria la nostra activitat econòmica i al final hem vist que l'Ajuntament s'ha fet fotos, ha fet viatges, s'ha reunit en uns i en altres, l'equip de govern sobretot més que l'Ajuntament, però hem trobat a faltar un estudi que nosaltres ho hem demanat en alguns pressupostos, en els dos últims, un estudi tècnic seriós fet per enginyers, fet per geògrafs, per gent que entén de quines infraestructures tenim, quines infraestructures fan falta, quants quilograms o tones de mercaderies viatgen en camió o deixaran de viatjar, quants vehicles passen, perquè al final ara tenim un dossier de 10 pàgines amb fotos que està molt bonic, però quan tu has d'anar a una empresa logística per a una gran empresa, per a que decidisca fer la inversió així o en un altre poble,
ese dossier està bé, però necessiten alguna cosa més seriosa, i aquest treball, aquest projecte, que pensem que l'Ajuntament podria haver fet en algun d'aquests pressupostos, seria molt més convincent a l'hora de que després aquestes empreses puguen decidir-se o no, però els ajudaria un poquet més a que això sigui. De totes formes, esperem que finalment la decisió arribi quan arribi, siga Novelda i podem millorar com a la nostra economia i l'ocupació de la gent. Jo crec que no hauria de ser d'altra manera. Seria molt discutible d'altra manera. Coses tangents, grans deforment, i no d'això que diuen que deforment ni un gra, no, això no ho volem. Vicent Marsà sempre diu Compromís que és el partit que treballa per les persones i per a millorar la vida de les persones. S'ha complit això per a Compromís en aquesta legislatura? Doncs jo crec que s'ha complit allà on hem tingut les competències, s'ha complit amb escreix, i ho hem fet així, i s'ha vist, no? Ho hem dit amb això, som el territori que més gent ha introduït en el sistema de la dependència. Per exemple, en el mateix temps que altres no avançaven, nosaltres hem avançat fins a tindre 3 vegades més persones que abans de que nosaltres estiguem al govern, i encara així no és prou. I en volem més, i per això hem de donar-li encara un nou impuls i una nova força a aquesta atenció. Ho hem fet amb l'educació, ho hem fet amb l'economia i amb l'ocupació, ho hem fet allà on hem estat claus en les decisions de les nostres competències, i així ho hem de seguir fent. Per això nosaltres el que volem és seguir posant al centre les persones per damunt dels interessos de les grans corporacions multinacionals que res tenen a veure amb els interessos dels valencians i les valencianes. Volem al xicotet i mitjà empresari valencià amb les millors condicions i als treballadors i treballadores valencians i valencianes amb unes millors condicions i amb més formació per a poder accedir a aquesta ocupació i generar les oportunitats per a que totes i tots tinguem el número de compte que tinguem més curt o més llarg, tinguem les mateixes oportunitats. I això només ho podem garantir la gent de Compromís, la gent que ens donem la vida per a millorar la vida dels nostres companys i companyes, de la gent normal, de la gent de baix, de la gent treballadora d'este país. I estic segur que amb una força com la que tindrem a partir del 28 de maig, gràcies al suport popular, podrem seguir avançant. I ho farem així a Novelda, ho farem donant solucions a totes aquestes qüestions que han plantejat els companys de Compromís per Novelda i al conjunt del territori valencià, que necessita més que mai persones valentes que no tenen altre cap, que no tenen altre jefe que el poble valencià, que no han de passar ni per Madrid ni per una altra empresa a que els diguen el que han de fer. Nosaltres només representem els valencians i les valencianes, a la gent de Novelda i els seus interessos, i així som i així ens anem a seguir deixant la pell. Són gent de Novelda, diem, des de Compromís, i se me'n va el temps, però jo sí que vull que era Sílvia, que com a gent de Novelda i com a representant d'aquesta gent de Novelda a l'Ajuntament tanqués el programa responent-me a una cosa que jo sé que és difícil, perquè també en seran moltes, com me dia Carles, però per a Sílvia Anna, portaveu de Compromís, candidata a l'alcaldia de la població en les pròximes eleccions municipals, quina cosa li ha produït més satisfacció aprovar a l'Ajuntament de Novelda en aquests anys? És difícil, sí, però en quedaré en dos, i a més són dues coses que ja hem parlat. Com Carles, dos, vale. Un bon equip. Vinga, vale. Ràpides, dos coses ràpides que a més han sigut gràcies a acords nostres, aquest augment de la partida de foment de l'empleo que ha permès que poguérem accedir a tants programes i donar treball a tantes persones. Això ha sigut una satisfacció, poder votar a favor d'això, i també poder votar a favor d'una altra proposta que va ser nostra, que com explicava abans Carles, el dotar prèviament els plans de Reactivem Novelda per a, com diu el propi pla, reactivar l'economia després dels mesos tan complicats que vam viure en la pandèmia. Crec que són dues coses que són dignes ara de recordar, des que produeixen satisfacció. Moltíssimes gràcies als tres, i sols només puc dir-los una cosa, als tres, a continuar treballant per les persones i per Novelda, per els novelders i novelderes. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres.